Està promovent vots liberals i això ens juga molt a favor perquè no marxarà ningú del Tarambana. Però jo crec que havíem aconseguit que ningú marxés, eh? Jo crec que és el dia que hi ha més gent. És que no ve de gust. També hem de dir que estem al Tarambana, que altres vegades ho fèiem a la sala final, al petit Tarambana, i avui l'Andreu ha dit no, això es fa a la sala gran i realment fa goig, és un èxit. I sé que hi ha dificultats per escoltar el candidat, els micros no són els més adequats, i encara menys Anna, que cau un xàfec realment molt bèstia, que se sent des d'aquí. Intentarem projectar allò que fa l'Emma Viladesau, diríem. Això és. Va, doncs anem a entrar a la tercera ronda, anem a la candidatura d'Unitat Popular. Un aplaudiment per la Mercè Falguera. Què tal? Bueno, jo faig petons. Doncs vinga, petons. Mercè, sabem que en Blai hi és, però per què has vingut tu i no en Blai avui? Bueno, en Blai també ha vingut, no? Però per què has decidit posar-te tu amb l'aigua amb llimona aquí amb nosaltres? Blai, sí, és l'aigua amb llimona, eh? No us penseu que és whisky. En Blai diem que és el cap de llista i... Bueno, en realitat podríem haver estat qualsevol dels que formem la llista o de l'entorn de l'assemblea, perquè nosaltres som un equip i ja sabeu, i a més a més... Hem format un equip amb molta il·lusió i amb molta força i amb moltes ganes de transformar Cardedeu i, per tant, estic jo aquí com podria haver estat qualsevol de les meves companyes. Les preguntes que hem fet base a tots els altres candidats que han passat, per què et presentes? Bueno, com deia, no és que em presenti jo, és que ens presentem, no? com a grup. Jo... Sí, però personalment... El fet d'accedir a la llista, bueno, és el que et motiva. Jo ja vinc, suposo que ho sabeu, no? Fa uns mesos que estic com a regidora, en el moment que la Laia, per qüestions personals, ho va haver de deixar, nosaltres vam obrir un torn de debat a l'assemblea per veure qui podia ser, qui es podia presentar, pel meu perfil, per la meva disponibilitat laboral, doncs en aquell moment vam creure que jo era la persona per poder substituir la Laia aquest temps, també amb el compromís perquè d'alguna manera tenia sentit que jo continués a la llista. Llavors el meu compromís era o bé anar d'1 o bé anar de 2 a la llista següent. Ens pots dir alguna contradicció del teu partit o que tu tinguis amb el teu partit? Bueno, sempre ens passa una mica, no? A la CUP ja sabeu que sempre diem, no?, que tenim un peu al carrer i un peu a l'institució, i llavors des del carrer doncs és molt més fàcil reivindicar, i sobretot la gent que venim del món de l'activisme, no? Quan entres, quan traspasses i estàs a la institució, doncs a vegades hi ha coses de la institució que no t'agraden, no? Pues tot el tema burocràtic, el temps, no? Les coses que des del carrer a vegades pots aconseguir d'una manera com a mínim més àgil, a vegades l'administració, doncs, ja ho sabem que és una mica lenta. Amb quin partit pactaries i amb qui no? O amb quins? Bueno, nosaltres, com ja sabeu, portem 8 anys amb un govern d'esquerra en el que, bueno, estan en minoria, doncs ja sabeu que està en minoria sempre, i jo que formo part d'una minoria, doncs és més complicat que estar en majoria per poder decidir. Evidentment no pactaríem amb tota la gent de dreta que no respecta els drets humans, diguem-ne, en general, i evidentment amb tota la gent que no creu en el moviment independentista i en el moviment popular. Perfecte, gràcies. Bueno, si ens posem fa 10 dies, no té res a veure amb l'entrevista, jo faria un aplaudiment a la pluja, perquè fa 10 dies tothom hagués desitjat que s'havia de fer el xafa. Aquí pot passar de tot! Realment estem bastant lluny de la porta i estem escoltant com està caient l'aigua a Bot i Barral. Havia de conscienciar que estàvem aplaudint a la pluja per un moment. Ja és perquè he portat aigua amb llimona. Doncs mira, perfecte. Doncs bebeu aigua amb llimona perquè no deixis de ploure. Bé, no ens passem tampoc. En fi, ja m'enteneu. Amb quin personatge de Cardedeu t'identifiques més? Amb l'Andreu Vilà, del Tarambana, amb l'Alícia Molina, compte comptes, o amb la Montserrat Cots? No, de fet aquí no és la Montserrat Cots, aquí hauríem de posar, per exemple, la Laia. La Laia, clar, veus? El copy-paste, Laia. El copy-paste ens està traient avui. La Laia. Opcions, Andreu Vilà, Alícia Molina i Laia. Bueno, en aquest cas m'ho poseu fàcil, no? La Laia és una companya d'assemblea i, per tant... I si no fos la Laia? Andreu Vilà i Alícia Molina. Segur que hi ha més personatges de Cardedeu que tenen tipus aquests dos, per fer una mica de joc. Jo diria que per allò d'explicar contes i d'explicar històries, jo que soc mare i que m'ha explicat molts contes, diria que amb l'Alícia Molina. Perfecte. Què té Llinàs que no tingui Cardedeu? Doncs mira, jo crec que Llinàs té la bassa i té la gent que reivindica els espais ecologistes i té la força per poder
tombar tot el que ha passat a Llinars amb el tema de la bassa. I què té Cardedeu que no tingui Llinars? Que no té Llinars? Doncs Cardedeu té el moviment popular, té la cultura, té l'associacionisme, té l'esquerra independentista. Jo crec que Cardedeu també té molts valors. I, evidentment, sempre millor Cardedeu. Abans, bueno, han anat sortint alguns talents locals de Cardedeu, però tu, si n'haguessis de triar algun, digues una persona, un talent local que tinguem. Un talent local? Mira, jo que sóc molt del tema de cures, diria que els talents locals són totes les dones que treballen a casa i que intenten tirar el dia a dia les seves famílies i poder sobreviure. Jo penso que això és un talent que moltes vegades no es visibilitza i que també hauríem de posar-ho en valor. No. Aplaudiments, aplaudiments. Ja claca, ja claca. Per què has triat posar-te la roba que t'has posat avui per venir a política? No sé, quan m'he aixecat aquest matí he vist la... Jo sóc molt fan de la temperatura, sempre miro, li pregunto a l'Alexa, Alexa, què temperatura farà avui, plourà o no? I llavors, en funció d'això, decideixo triar. Sóc molt coloraina perquè penso que la vida a vegades ja és prou grisa com per anar amb colors foscos i que s'ha de posar una mica de color a la vida. Perfecte. Doncs mira que he sortit vegades per televisió de Cardedeu, però així... Crec que mai. Quan estàvem dient que tenia Llinars, no, que tenia Cardedeu que no tenia Llinars, mira, doncs el que tenim és una gent, un públic que s'espera i que té paciència i que a més ens ajuda a treure l'aigua, un tarambana que ens acull i que a més també col·labora i una tele Cardedeu que s'adapta a tot. Així que gràcies col·lectives per haver... Exacte, sisplau. Sisplau. Sí, sí. Ui, perdó, eh? Ja te l'acosto jo. Perquè per la gent... Vale. Sí, estem així perquè ha caigut un ruixat molt bèstia, s'ha inundat el tarambana i l'equipament tècnic de Tele Cardedeu, que estava relativament a prop de la porta, s'ha hagut de desconnectar perquè si no s'hagués malmès i probablement hagués algú pres mal. I per això ara estem amb una sola càmera, amb aquests dos micros, i tot una mica estrany, però és que no volíem deixar de que continuar el Política de Cafè. Ha caigut un ruixat tan bèstia en un minut que s'ha inundat el tarambana. I bueno, ara ja... Ara ja l'aigua ja ha marxat i ja podem continuar. Mercè, ara si et pogués tornar a preguntar per què has decidit vestir-te així i no amb catiusca, saps? Crec que t'has equivocat de vestuari, però tenia una... Bueno, estaves explicant de quines entitats has format part i formes part encara actualment. Bueno, abans de res, si em permeteu, faré una broma. D'allò de... Quan la CUP hi és passant coses, doncs benvinguda pluja. Les entitats a les que he format part, bueno, us deia abans, no?, que com a mare les meves filles han anat i encara hi van a l'Esplai Bruixes i Bruixots i que per tant també agrair a l'Esplai, no?, com a una entitat més del poble d'educació en el lleure, que és molt important. I després ja com a dona formo part de la CUP, evidentment, de Cardedeu Feminista. I una frase que hem sentit dir moltes vegades, a Cardedeu, a bici, a peu, tu, amb què et mous més proporcionalment? A bici, a peu, amb cotxe, patinet, digue'm que no, si us plau. No, jo vaig caminant a tot arreu, jo vaig a peu. També és un altre eslògan, Cardedeu, caminant a tot arreu. Sí, és bien. Titulars. Hem llançat dos titulars a cadascun dels candidats que han estat abans amb nosaltres, i a tot llancem dos. Un és de Nació Digital i diu així: el Tribunal Constitucional avala definitivament la llei de l'avortament de Zapatero 13 anys després. Que lent, no? Quina pena que les coses vagin tan a poc, sobretot quan parlem de dones, no? Sempre els temes de dones sembla que hem d'esperar molt. També el PP ho va fer amb el matrimoni igualitari, que va fer posar un recurs. Em sap una mica de greu, suposo que... Què hem d'aprendre, no? Que a vegades les coses van lentes, però al final arriben on han d'arribar. Perfecte. L'altre titular, aquest és del 9-9, més a prop la notícia, i ens ha sorprès llegir-la avui, que diu: Granollers signa el contracte per posar 22 càmeres de vigilància a l'illa de Vianants. A veure, jo crec que la seguretat no es mesura amb el nombre de càmeres que hi ha, igual que amb el nombre de policies, no? Al final la seguretat és tenir una llar, tenir una feina i poder viure bé. No crec que la solució sigui posar càmeres. He sentit per aquí un bien, el teu grup et recolza. Com bien, ben fet, Mercè.
Ara sí, les preguntes que ens han fet arribar a un veí del centre que ha demanat no, que no diguem el seu nom, diu, la meva pregunta és quines són les propostes concretes en relació a la gent gran a Cardedeu. Tenen vot però molt poca veu i sovint se'ls oblida en la gestió municipal. Sí, és veritat. Mira, nosaltres, tant des d'estar govern, per exemple, crec que el Joan abans en parlava, no?, el tema del casino, el tema de l'habitatge cooperatiu per a gent gran. També sabeu que des de l'Ajuntament hi ha el pla de l'envelliment actiu, però nosaltres com a CUP el que volem és, per una banda, tot el tema fer un pla en contra de la soledat no desitjada. Sabem que hi ha molta gent gran que està a casa, que no surt, i que volem que les veïnes estiguin una mica, en alguns llocs li diuen projecte radars, una mica la idea de que la xarxa, la comunitat ens cuida. És una de les coses que portem a programa. Un altre dels temes que també portem a programa és l'escola de salut de la gent gran, perquè pensem que la gent gran és molt àmplia, no? Entesa com a població, ja sabem que cada vegada vivim més anys, que envellim més tard i envellim de diverses maneres, i també portem un tema d'escola de salut amb la idea de poder cuidar-nos també i donar pautes. I evidentment també en el pla estratègic d'esport també volem contemplar tot el que és l'activitat física per a gent gran. Així per dir-vos algunes de les coses que portem a programa. Perfecte, gràcies. Mercè, i una pregunta que ens fa arribar la Mariona, que em sembla que ens ha enviat 4 preguntes o alguna més, i sortirà després alguna més, relacionades amb l'educació. I aquí, en aquest em sembla que no és exactament d'educació, però sí, va relacionat, sí. Què en pensen d'aplicar d'una vegada per totes els pressupostos participatius que van assegurar una quantitat important per als patis verds, refugis climàtics de les escoles? Com es pensa assegurar aquest refugi climàtic i espai verd a les escoles? A veure, aquest és un tema que ja està funcionant. Des del Pla Educatiu d'Entorn ja s'està treballant amb el tema dels refugis climàtics als patis escolars. Ja hi ha una empresa que està assessorant, que és Globus Vermell, que ja està treballant amb tot aquest tema, i la idea és precisament aquesta, no? Reestructurar els patis d'una altra manera perquè també siguin un refugi climàtic tant pels infants a l'hora del pati com també per la comunitat, perquè nosaltres pensem que els patis també haurien d'estar oberts a la comunitat per poder-hi accedir. Vull dir que és veritat una mica el que jo deia abans, no? Que l'administració a vegades va lenta i que en aquestes coses doncs, a vegades no costa molt explicar a tothom que els processos de l'administració doncs, a vegades són lents i no són com ens agradarien, però aquest tema està sobre la taula i ja s'està posant en marxa. Per què són tan lents tots els tràmits amb l'administració? De fet, mira, en Sergi Regàs des de Twitter, una persona que s'ha animat a participar a Twitter, diu, per un tema personal he de lidiar amb certs temes burocràtics amb l'Ajuntament i tots els tràmits són molt lents i no sé si es col·lapsa o desídia perquè no sóc l'únic amb el mateix problema o queixa. Sí, a mi també m'agradaria saber per què els tràmits de l'administració són lents. Una de les coses que portem a la CUP a programa precisament és aquesta, és poder fer una administració accessible, una administració més amable i una administració més eficient. Pensem que, per exemple, el tema de la cita prèvia hauria d'haver-hi un torn perquè la gent pogués anar sense cita prèvia. No tothom coneix ni té disposició de com funciona un ordinador, de si té certificat digital, de si pot anar. Llavors, crec que moltes de les coses les podríem fer més fàcils i en aquesta idea volem treballar. Perfecte, doncs anem ara ja a la fase final, tipus test. Sí, és el que fa tremolar més. Ja heu vist que no són preguntes per fer-vos patir, sinó perquè jugueu i que alhora coneguem alguna cosa curiosa del nostre poble. Primera pregunta, Mercè. Com es diu la Setmana Negra de Cardedeu dedicat a la novel·la de gènere? 3 possibilitats. Sempre saludava, temps mort o tinta negra. Jo tinc una memòria de peix de colors, així que diré tinta negra per associació, però no. Oh. He de dir que la idea del sempre saludava a mi em semblava boníssima i no me la van comprar, però es diu temps mort. Que a més l'Anna té molt a veure. Si fem aquí el club de lectura de novel·la negra, bueno, en fi. No sóc gaire de novel·la negra, ja ho heu vist. Bueno, canvi de tema. Quan trigava el primer tren entre Cardedeu i Barcelona? No valorem el que triguen ara. 45 minuts, 1 hora i 45 minuts o 1 hora i 20 minuts? Amb avaries o sense? De mitjana. Va, direm que 1 hora i 45 minuts.
Una hora vint. I quasi. No gaire més cara, eh? No gaire més cara, eh? Segona pregunta, següent pregunta. Com es diu el primer bar de gats de Cardedeu? Que sabeu que tenim un bar de gats a Cardedeu. Tres opcions. Els quatre gats, bar Ramiau o cat feteria. Aquesta, a més, com a regidora de Salut, em toca saber-la. Per tant, és la cat fria. Molt bé. És correcte. No se la veu? Era fàcil. Aquí tenim una botifarra, és un comentari al respecte. Tothom pensa que els bars aquests de gats es van començar a fer al Japó. Doncs no, van començar primer a Taiwan. La dada curiosa. Seguim. Quarta pregunta. On es troba la mesquita de la comunitat islàmica? Al Poble Sec, a la Riera o a Bellavista? Al Poble Sec. És correcte. Correcte. És correcte. A la carretera de Dosrius, molt a prop de la benzinera de que hi ha sortint cap a l'autopista. I darrera pregunta. On neix la Riera de Vallfornès? A Vallfornès, al Pla de la Calma o a Cànoves? Jo diria que Cànoves, però també de Rius entenc poc, o sigui que... Oh! Riera de Vallfornès, a Vallfornès. Clar, aquesta no... On està la Laia? Aquesta no era fàcil, oi? Ja ha marxat. Ai, però hi ha diversitat d'opinions per aquí. A i B són correctes, no? La una i la dos són correctes. Exacte. Bueno, en tot cas, fins aquí el test. Gràcies, Mercè, per haver aguantat el papelón d'aquest xàfec espontani. Gràcies perquè ho has aguantat estoicament. O jo també he aguantat estoicament els micros, no sé. Gràcies, en tot cas. I fem res, aquests 30 segons, per canviar de candidat i seguim amb el Política de Cafè. Moltes gràcies. Gràcies.